Feliç any nou i benvinguts a la primera programa ATV Sports. Cada setmana està informant sobre els diferents esports, els resultats, reaccions i un reportatge sobre un partit diferent cada setmana. Cada setmana aquí en atv.cat. Aquesta setmana comencem amb el futbol, on hi havia 3 partits aquest cap de setmana. Vaig tenir el plaer de veure un partit increïble entre Anglès cadets i serie de pers. Segur que ningú s'esperava tots els gols que ens van donar en aquest partit. Serie va jugar millor en el primer part, fent 2 gols, amb alguns errors simples per part d'Anglès. Però un parell de gols i un gran suport dels fans significaven que la segona meitat havia de ser més còmoda pels locals, i així va ser. Amb un gran joc d'atac, ajudat per alguns moments inoblidables del porter de Sarrià, Anglès van amenaçar en més d'una ocasió, tocant el travesser 2 vegades abans d'obtenir la seva recompensa. Alguns passades i un bon joc pels 2 costats del camp va fer que la defensa de Sarrià no va poder fer res pel ritme dels 2 extrems. El porter de Sarrià va tenir un mal son en la porteria. Està estellat no una vegada, sinó 2 vegades en l'espai de 10 minuts. Problemes de Sarrià es va empitjorar a mig camí en la segona meitat quan van tenir un home expulsat per una segona targeta groga. Va ser un gran desplegament. Segona meitat, i estic segur que l'entrenador estarà encantat amb el seu equip. Vidrenca, 4. Prix Benjamin B, 4. Massanet 2. Prix Benjamin A, 1. Alebe B, 4. La Canya, 5. Belobe 2. Alobe A, 5. Palamos 0. Infantal, 4. Cadet 7. Serie 2. Reponiers, 4. Juvenal, 0. Anglès 2 i l'escala 3. Fins la setmana que ve. atv.cat